tocat, no? No, han xocat els jugadors. Hòstia, No. perdó. He vist que... No. Perdó. Corner. Urruti. Que saqui aquest mateix, ja. Aquest? Sí. Vale. El tenim aquí. 2, 3. És que si no, no veig. Estic vacunat, no sé. I de la ràbia també. Estic tapant-ho perquè és un corner, que vols que faci. Vale? Està buscant la pau interior. Oh. No d'això, però l'ha enganxat, Dic que no l'ha marcat, però que l'ha enganxat. Sí, ho he vist. A la tercera graderia... La fotut ha tocat a l'avió, però bueno. Pero tú siempre decides cuál más. Sí. Me da cosa como se ponga cero. Ya lo muevo. No, pero ahora no se va a hacer. Sí, s'ha mogut. Bueno, Hòstia. És que S'ha mogut un moment la pilota, crec, ell ha tocat la bola. Sí. Llavors sí que... És que jo em semblava que no l'havia tocat, però sí que l'ha tocat. falta per tu. És falta, sí. falta o segueixes? Oh. Falta aquí al mig, no? Sí, entre mig. Vale. El que mira és que no l'hagués tocat, llavors és diferent. Però l'havia tocat, vale. Com aquest? Sí. No sé. No fri? Vale. No, canvi. Sí, no he tocat, no? Directe. Sí. Jo no puc fer això. No, sí, però pas. No reforçar. A veure, vale. Adéu, tio. Que estàvem quedant aquí. Canvi. Y no. Directo. Yo creo que ha dado en el lateral. Sí. ¿Le quedaba uno? Sí. Tío, pues si me la llegas a enchufar, nene. Ahí va. Madre de Dios bendito. Digo, ¿qué hace? ¿Qué quiere hacer? Ahí va. Se ha desviado demasiado. Si te despistas y el balón no se desvía tanto. Iba a apartar el portero, pero no sé por qué no lo ha apartado. Se ha desviado. Madre de Dios, señor. No había tiempo por ahí. No, ya he preguntado. ¿Cómo es pasar el teléfono? Y lo te enseño. Ah, clar, innocent, home. No. Canvi. Back. Sí. Entremig dels dos.
Buena, buena, buena. Sí, sí, sí. No tenia res. No tens d'altre més. Estava. Prou aquest mateix, que ha fet tot a fora. I... Un. Ok. Sí? Sí. No vaig per jo vull aquest. Vale, vale. Per al mig, però... Ok. Bueno, bueno. Aquí, no? L'última vegada que ho he plantat, aquí, una bomba aquí, l'última vegada. Vale. Sí, sí. Mhm. Mhm. No, home, no. Tic. Ok. No, no, no. El cap del teu nino, tio. Ha tret el defensa. No sé si per aquí o per allà. Però va aquí. Jo diria que venint cap aquí, suposo que cap allà. Aquest. Ah. Alta. Aquí. Sí. Vale, a on exactament? Aquí on ha tornat. Sí, sí. Llavors, hi ha fora de joc? Hòsties. El que tu vegis, no d'ara, sinó de la jugada. Si creus que no està... És que no tinc ni fava. No, jo crec que no hi ha, que ja. No.
No, no fet. Vale. Jo. Està tocant, està enganxada. Ai, per un palet. sigut això, que vamos. Un moment, Vale. Oh! Hòstia, no sabia. Ben jugat. Bon partit. Bueno, i sapant.